Vale, Paula, va. Vale, va, tiro. Venga, va, Paula, va, vamos. Vale, Paula, vamos. Venga, Paula, vamos. Venga, chico, venga. Últimamente, venga, tira, va, que puede. Venga, chico. Mira, que baixo. Adri. Ràpid tota l'estona, però, Saltes amb la dreta. Està bé, simplement que els últims 5 metres has d'afluixar. Al contrari, si pots, un pèl més ràpid. Vale?